És una jornada sobretot de bàsquet. L'important és que la gent jugui, que la gent s'ho passi bé, convivència, però sobretot pues, molt bàsquet, això és el principal. Creiem que molt bé, la veritat és que hi ha molts pares, moltes nenes, molt bon ambient de bàsquet, la gent disfruta i és el que volíem, una jornada maca on tothom disfruti jugant. El companyerisme, fer grup, és molt important, aquests dies la convivència que es genera, el bon ambient, tot això és molt positiu de cara pues, a temporades futures, que les nenes creixin, s'ho passin bé. Ja dic, tots els valors que representa l'esport, pues, amb una jornada així es viuen molt, molt més. Jo, com la meva part d'entrenador, sempre vull guanyar, però el que està clar és que el més important és que la gent disfruti i s'ho passi bé. Tothom, quan està jugant els seus partits, pues, intenta donar el màxim, intentar guanyar, però el més important i el que passa sempre és que tothom guarda molt bon record del cap de setmana, guanyi o perdi, és el més important.